tal? Com estan? Molt bon dissabte. Canvi de temps important. De cara a les pròximes hores ens arriba un front acompanyat d'una bossa d'aire fred al seu darrere que demà es col·locarà de tal manera que deixarà la interacció de la major inestabilitat, especialment a la tarda i també a sobre casa nostra en territori garrotxí. De moment, al matí no. Aprofitem el matí perquè encara el temps s'aguantarà. Segurament ens llevarem amb grans clarianes, amb força sol. Ràpidament els núvols aniran guanyant terreny. Els intervals de núvols deixaran un matí cada cop més variable i un migdia carregat, especialment a muntanya i especialment a les collades occidentals, a Capçacosta, Coll de Canes, a Santigosa, també la zona de Bianya, Riudaura, Vall d'en Bas, Serra, transversal, migdia bastant més carregat. Tarda vespre, panorama de patacs d'aigua. Plourà de manera generalitzada i ho pot fer amb ganes, amb força i a bots i a barrals. Pluges generalitzades acompanyades de tempesta, acompanyades d'aparell elèctric i també sense descartar la possibilitat de calamar-se o de pedregades. És difícil o impossible concretar quin lloc pot pedregar o poden caure calamarsades, però sí que existeix aquesta possibilitat de desplomament d'aire fred consolidat o materialitzat en forma d'aquest fenomen atmosfèric. Per tant, la pluja més persistent, més forta, que pot ploure amb més ganes i durant més hores, a la Vall d'en Bas i zones pròximes. Allà es poden acumular de 30 a 40 litres per metre quadrat, en general de 10 a 30 litres en conjunt. Menys pluja cap a raconades de Beuda, Maià de Montcal, Santa Pau, es quedarà una mica a l'ombra pluviomètrica. Temperatures en descens, sobretot es notarà a la part occidental de la comarca, valors per sota dels 25 graus. Encara arribarem als 27 graus a Santa Pau, a Besalú o també a la Vall de Mieres. Atenció, calamarsades, tempestes i patacs d'aigua importants, violents a la Cerdanya, al Ripollès, a la comarca d'Osona, especialment Lluçanès, Bisaure. Pot ploure amb violència, amb força, poden caure molts litres en poca estona. És un mapa de tarda. Al matí aguantarà, però a la tarda aquesta pluja tempestuosa s'anirà estenent i propagant, especialment a les comarques interiors. Pot arribar fins a l'interior de la Selva, pot ploure a l'interior, al centre del Gironès, al Pla de l'Estany i a l'interior de les comarques empordaneses. No descartem que alguns d'aquests ruixats puguin arribar al sud de la Costa Brava, Selva Marítima, Gavarres, el massís de les Cadiretes i el sud del Baix Empordà, al marge de la pluja, al Golf de Roses i també la zona del Cap de Creus, especialment prop de la costa, al nord-est de la demarcació gironina. Descens important de les temperatures, calamarsades, calabruixades, cota de neu que pot baixar dels 2.500 metres d'alçada a l'àrea del Pirineu. L'avanç de pronòstic dilluns quedarà inestabilitat de tarda. Poden caure tempestes que poden ser fortes, sobretot Vall de Bianya, però ja saben que el flux en alçada estén els ruixats i les tempestes i acaba plovent en altres municipis fora d'on s'han format aquestes tempestes. S'originen a l'Alta Garrotxa i a Bianya i després es propaguen i pot ploure en altres punts. Dimarts i dimecres, més sol i pujaran les temperatures. Farà més calor a mesura que avanci la setmana que ve. Per tant, sotrac atmosfèric important que viurem de cara a les pròximes hores. Pluges i tempestes que estan garantides, especialment a partir del migdia d'aquest diumenge. Fa falta aigua, portem dèficit hídric important, ja ho vam explicar ahir. A Mieres només ha plogut 27 litres per metre quadrat. Per tant, serà una pluja en general bona, una bona regada, però pot caure amb força i amb violència. Per tant, també precaució en aquest sentit. Que vagi molt bé, ho anem seguint aquí i també a les xarxes socials. Bon dissabte i fins demà.